Hola, Solomon. Què tal? Et veig preparat per qualsevol cosa. Com et puc donar un cop de mà avui? Mira, necessito la teva opinió. És que em vull canviar el nas perquè el meu és molt gros, una mica lleig. Llavors m'he posat en contacte amb un cirurgià i m'ha enviat unes fotos d'unes opcions de nasos que em podria posar, saps, en una operació. Te'ls ensenyo, em dius què et semblen. És clar, si vols mostrar-me les opcions, jo encantat et dono la meva opinió. I al final, el nas que triïs ha de fer-te sentir bé a tu, però mirem-ho plegats. Vale, per això vull una mica l'opinió d'un altre. Aquest sí que és la primera. Aquesta és la primera opció. A veure què et sembla. Aquest. Doncs aquest primer perfil em sembla força natural. No és exagerat i encaixa bé amb les teves faccions. Si t'agrada un canvi subtil, aquest no està gens malament. Vale, aquest es diu l'olorida. Olorida. És una mica raro, no? O no? Ho veus natural? Té un nom curiós, sí. Potser és una forma de referir-se a un cert tipus de forma nasal. Jo el veig una mica diferent, potser més arrodonit a la punta. Si t'agrada tenir un nas amb una mica de personalitat, no és una mala opció, però assegura't que t'hi sentis còmode. Vale. M'agrada. Hi ha una altra que potser, no sé, ja em diràs què et sembla. M'ha dit el cirurgià que aquest ajuda molt amb les ulleres que no se't caiguin. Vale? A veure què et sembla aquesta. Com ho veus? Això de les ulleres no caure sona com un extra, eh? Però pel que fa a l'estètica, aquest nas és més angular i recte. Si busques un aire més seriós o definit, podria funcionar. Però també és una mica més marcat. Al final, és qüestió de com t'hi veus tu. Aquest es diu Manas, és el nom d'aquest. L'altre Olorida, aquest és Manas, i és per assegurar que no se't caiguin les ulleres. Bé, doncs aquest manàs té un aire una mica més robust i pràctic pel que dius. Però recorda, més enllà de les ulleres, el més important és que tu et vegis bé i et sentis a gust amb la teva imatge. Tens alguna Escolta, preferència d'entre les dues opcions? jo diria que l'opció que et fa sentir més còmode i que encaixa amb el teu estil seria la guanyadora. Entre les dues, potser la primera opció és més equilibrada, però al Aquesta. final el que compta és que siguis tu mateix. Vale, aquesta t'agrada més. Vale. Gràcies, ja m'enviarà més coses perquè encara no he decidit. Gràcies, ChatGPT.